Ei, què passa, penya, aquí? Més maragall a l'aparato. Què us penseu? Que perquè sóc un avi... Avi. No estic a l'oro de les noves tecnologies. Doncs echa el freno, Madaleno! Perquè aquí el Menda és un fitipaldi de les tecnologies 2.0. Un, practico el teletreball. Si s'ha de treballar sobre la tele, es fa. Ei. Dos. Faig trucades de grup. Ei. Sí, el botano a la quarta primera. Sí. Aprovarem el pressupost. T'hi obro. Carinyo, no rebo el teu WhatsApp. Tres. I tinc l'ordinador connectat a la fibra. Merda. Per què no baixo ara? Ah, esclar. Ara sí. Fibra òptica. Esteu flipant en colors, no? Alucina, vecina! Alucina! Doncs ara us deixo amb el meu rap, perquè, com dieu els joves, pugueu moure un escaleto. Colau no m'espanta, jo jugo la petanca, sóc un influencer, m'agrada Bud Spencer, nena. Tu vas conèixer el Covid, oi? Jo parto la pana. Què collons hi fots aquí, Ernest? Sóc el rei de Nicabana. Ernest is in the house, farà història. Manuel Batger de Colau, quines toies. Ernest is in the house, farà història. Ai, sóc molt trapella. De la serpiente és el rei amb el Nokia. Ja t'ho sabe, l'arruga vella. Vaig a l'última moda, jo vesteixo cosa fina. Quan tinc un acte guai sempre poso gabardina. M'agrada entrar a Facebook i seguir gent copeti. Per això passo el dia fent m'agrada amb l'Olivetti. Soc l'Ernest, em faig selfie amb carret. Escolto trap amb casset. Tu no lo sabes, Ada, però soc superguai del Paraguai. Ernest is in the house, farà història. Manuel Batger de Colau, quines toies. Que cabrón! Ernest is in the house, farà història. De la serpiente és el rei amb el Nokia.